Mitja Marató Unión Alcoyana Seguros 2017. Quedan ya muy pocos minutos para que comience. Y tenemos así a Miguel Juan Reyes, director municipal de Sports de la Ayuntamiento de Alcoy. Hola, Miquel. Hola, muy buen día. Buen día, que ya queda muy poquito, ¿eh? Ya lo tenemos casi a punt. Y bueno, pues yo creo que es mucha satisfacción ver así, en la cual anem a tindre a més de 1.200 corredores. Que es diu pronto. Yo creo que es un número muy importante para la cantidad de cursos que están fent-se hoy en día. Ya, Sí, no, es una cifra de mes, hem vist que s'ha estabilitzat. Pero bueno, a part dels corredors, que per supòs són les que això, tota la gent que hi ha darrere d'organització, de punts d'animació, parlem un poquit d'ells. Sí, han fet la revisió ja del circuit i s'ha condicionat un circuit, jo crec que molt apte i molt bo. Jo crec que la novetat és de passar pel centre, aquestes diferències que tenim de la resta dels anys anteriors, però jo crec que la gent ho agrairà, els corredors. I bueno, com no, el que estaves dient, s'ha fet un esforç, vamos, impressionant en tots els voluntaris que han fet el muntatge d'infraestructura necessària, tant per part de policia local, que ha fet també un esforç, protecció civil, que la tenim en tots els encreuaments, tenim els voluntaris del centre d'esports ahir volcats en tota la infraestructura, però a part sabem que tota l'organització ha portat més voluntaris perquè tot isca el millor possible. Perfecte. I comentàvem també, no? Serem una de les carreres de més punts d'animació, no? Que el que indica que la gent està volcada un poc en la carrera. Ballets, grups de xirimites... Jo penso que la diferència d'esta mitja marató en altres, per lo menos de la província o tal, és això, els punts d'animació que tenim i com la gent d'altres grups musicals, etcètera, etcètera, la cultura també es volca en el que és la carrera esta esportiva. Molt bé, perfecte. Bueno, pues veurem aquest canvi de recorregut, anem amb el que m'has comentat, i esperem que això, que la gent disfrute, és més alcoià, diguem. Sobretot, sí, sobretot això, que el corredor que disfrute, que ha vingut per això, per passar-se-ho bé, i el públic que puga gaudir també de lo que és esta carrera de multicolor que veuran, i tots aprofitar els punts d'aixòs d'animació que n'hi ha, i que tots disfrutem d'este matí, que jo crec que el sol sí que mos acompanya, fa frescoreta, però bueno, estem en el coll. Això bo, frescoreta per correr. I estem acabant ja l'any. Molt bé, Miquel, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga, vale. Hem parlat de Miguel Juan Reig, director municipal d'Esports, i tenim així el regidor d'Esports, Alberto Velda, que ja, com sempre, jo ja el veig equipat, ja estàs ahí preparat, eh? Sí, sí, la veritat que ja està tot preparat per a començar. Estàs tu i la carrera. Sí, tot. El més important és la carrera, és que tot el circuit pareix que està tot ok. Jo, sobretot, agrair a tota la gent que porta des de les 3, 3 i mitja del matí muntant de manera voluntària, policia local, protecció civil, 30 Charlie Alfa, voluntaris del centre d'esports, hi ha moltíssima gent que està darrere de tot això perquè al final siga possible. Jo sobretot agrair-los perquè en la nit que ha fet avui de molt de fred, jo crec que és un mèrit enorme que tot estiga preparat i listo. Perfecte. Una edició, a més, amb novetats, novetat del dia, novetat del circuit, com ho valorem inicialment? Sí, en principi bé, el canvi de dia jo crec que ha sigut positiu, estem en números de l'any passat, inclús un poc superiors, això vol dir que les coses estan fent-se bé. 1.200, no? Sí, però bueno, tenint en compte que n'hi ha un munt de carreres per ahir que estan caent, que no estan aplaçant-se perquè no n'hi ha número d'inscripció, que nosaltres siguin 1.200 vol dir que la gent vol vindre al coll i vol córrer, no? Tenint en compte que el circuit no és pla, que fa fred, però la gent vol vindre perquè li agrada, perquè n'hi ha moltíssima animació i és una carrera que crida molt l'atenció. Exacte, i després del circuit el que hem intentat és que tinga un poquet el coll més a prop, no? Sí, hem reduït el circuit, era molt ampli, i tot el que hem fet és estretir-lo perquè la circulació també vagi tot millor i la gent pugui circular, la gent que no estigui en la carrera, i sobretot això, canvis emblemàtics com és passar pel centre, que és una cosa molt positiva perquè és veure i ensenyar el que tenim. A més, passar per la plaça de dins, plaça d'Espanya, muntar tot el de Nadal, i dona un ambient molt xulo. Perfecte, perfecte. Bueno, Alberto, va, preparat, calfa un poquiu, dos carreretes i acabem. Ja està, gràcies. Vale, gràcies a vosaltres. Bueno, Ovidi, li diria a ton pare que en el moment que no m'ho guanyes, m'ho té molt ben acostumat.
too much. Sí, sí. Bueno, enhorabuena, enhorabuena. Gracias, gracias. Bueno, explícame un poquito, amor, ¿cómo anda la carrera? Yo te he visto allí en la vaguaya hasta el primer prop está que amor, explícame. Sí, al principio sí, los primeros 3 kilómetros sí que hemos anat Andrés y yo, que hi com feia la mitja, son dos carreres diferents, però bueno, al principi sí que he volgut anar en ell, però en el quilòmetre 3 anava a un ritme un pelí ràpid, a menys de 3, hem passat el 3.000 en 8.58, uf, i he preferit jo baixar un poquet per anar més còmode i anar traient distància als de darrere a anar patint. Exacte, és que Andrés, el pilles al seu ritme, pobre. Clar, i el desfondar-se, a veure, peligrar la primera posició. Havia que regular, havia que regular. Explica'm el nou recorregut, què tal? T'ha agradat? Sí, sí, la veritat és que al passar més per la zona cèntrica del coll, molt més públic, sí. I el coll es volca en la carrera. Molt sí, content. Sí, ja estàs content de guanyar encara més car. Sí, sí, sí. Exacte. Molt de gust. Molt bé. Expliquem dos cosetes. A veure, vens, anem, què tenim ahí? Vas fer la 10K de València, ostres. Vas fer marca personal. Ostres, molt bé. 31.45. Està molt bé. I la setmana passada, en Cross de la Vall d'Uso, vas quedar segon de la categoria promesa, que ja anem sumant punters pel circuit autonòmic. I bueno, poquet a poquet, i ja... Eres tremendo. Dualó, trialó, sí, carrera... El dualó, de moment el tenim allí aparcat, però la replegarem en breve. I bueno, la dedicatòria a família, a Gonzalo, a Eva... Sí, sí, moltes gràcies a això, a les empreses que m'ajuden, a Sanegre, en la part del dualó i la bicicleta, i a Eva, de Nutrilia, a Eva, a José, a tots. Sí, i bueno, a l'entrenador. Ara el deixem, ara vas a saludar-lo. Molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Bueno, em diuen que Alejandra Gisbert té 14 anys, jo no m'ho crec. Tens 14 anys? Sí, sí, sí. Segur que tens 14 anys? Molt bé, enhorabona. Gràcies, gràcies. Molt bé, a veure, explica'm un poquet, com ha anat la carrera? Pues bé, perquè no té tantes costeres i la gent anima un montó. Un montó, no? T'has notat ahí superarropar. I després tu un poquet, com te l'has plantejat? Poquet a poquet o a regular? Sí, sí, intentaré anar davant darrere la primera xica, però al final s'ha anat un poc, però bé, bé. Però tu pel quart de marató, a veure, explica'm un poquet, coneixem-te, 14 anys, formes part del club d'atletisme al coll. Sí, jo faig fondo, sí. I cross. Fondo i cross, sobretot, vale. Sí. I així asfalt un poc menys, però bueno, sí. També, sí, no? Bé, algo. Home, ja, bueno, en 14 anys ja guanyem el quart de marató, pues bueno, ja. Sí, pues bé. Què volen ser de futur? Olímpic, a lo menos. Si es pot ser, sí. Vale, ahí está, perfecte. Alejandra, moltíssimes gràcies. De res, de res. Molt bé, a disfrutar molt. Sara, enhorabona. Bueno, Moja, jo no te conozco, però bueno, te he visto entrar con una facilidad y con una... ¿Qué tal la experiencia del cuarto de maratón aquí en Alcoy? Muy bien, es la primera vez que la hago, sí. Esta de Alcoy, y me ha gustado muchísimo. Llevaba desde principios de septiembre sin competir y muy bien, y esta carrera es que me ha gustado mucho, la verdad es que muy bien, el ambiente muy bien y... Repetirás, vamos, el año que viene te vemos. Sí, aquí, ¿eh? El año que viene estoy aquí seguro, si no pasa nada, estamos aquí. Tú eres de IBI. Estoy federado en el Tixireta. Sí, soy de Tibi, no he nacido en Tibi, pero llevo toda la vida en Tibi, pero estoy en el Tixireta con Luis Arenas. Muy bien. Hostia, Luis, ostras, un grande y un fenómeno, sí, sí, parecido a él. Y con el Tixireta, de momento represento al Tixireta. Genial. Y dime, último, en la carrera, ¿cómo has visto lo que ha sido el circuito? ¿Duro, menos, no sé, un poco como... Bien, porque tenía sus subidas y sus bajadas, pero... lo compensaba, igual que subías, wow. Después la bajada está muy bien, el ambiente espectacular y el recorrido me ha gustado, me esperaba, digo, hostia, Alcoy es... poquito miedo, ¿no? Miedo, sí, sí, de hostia, bien, digo, bien, será bien. subir, sí, no, no, se puede correr. Se te ha ido Ovidi un poquito, pero bueno. Sí, Ovidi está en otro planeta, está ahora mismo, está muy bien. Muy bien, se ha ido bastante, yo no, al principio he salido rápido, pero he ido de menos a más y muy contento. Perfecto, Moja, muchísimas gracias. Muy gracias amable. A ustedes. Gracias. SR Sport and Training, Saúl Ramírez. Hola, Saúl, ¿cómo estás? Hola, Paco, buen día, muy bien, así estoy. Bueno, estás a la mitad, porque en Pacho una y ahora marcha, pero un poquito más. Correcto, ahora me marcha a Pes Companys. Whisky al final en 23 al final y me marcha a Borecomban y les acompaño un poquito. ¿Tienes un poquito la experiencia que heu plantejat a la vostra, un poquito a la vostra gent, a veure? Res, a veure, pues como son gent principiant y demás, pues bueno, al final cada uno al seu ritme, que es lo que se ha de fer, anar a l'espaiet, hem anat en unos y ahora serán empezar tres para donar los ánimos y
de mes. Siempre poquito a poquito. He visto a José ahí de coche escoba y yo digo, o sea, ahí echa labor también, súper buena. A mí la chica la veía súper concentrada y muy motivada. Sí, esa es la idea. Una carrera del COI para la gente del COI y lo que fomentemos nosotros es eso. Que todo el mundo pueda correr desde ese nivel y ayudarlos y acompañarlos. Y disfrutar, que sobre todo disfrutar. Ahora para no me Saúl Ramírez, antes que te embaches. Tenemos un reto ahí muy chulo. Sí. Bueno, el reto es simplemente recaudar diners durante toda la temporada. En Guanya ha sido una temporada larga, dura, y la idea era esa, replegar diners para la Asociación de Afectados de Mieloma, Leucemia y sobre todo dedicada a mamar, que lleva a tindre mieloma y res, eso es, a replegar diners que el que vulga encara está temps de aportar. Son diferentes desafiaments que tú has portado a càrrec y que te queda uno ahora si no res. Ja. Exacte, sí, el dissabte que ve tenim la última, son 60 kilómetros de muntanya, después de 7 que ya portem, 8 en total, 794 kilómetros. En total, fets en diferents proves. En diferents proves, sí, sí. Molt bé, i en eixa gran bona causa, molt bé, molt segur. Bé. Pues res, que tinguem moltíssima sort i estem en contacte. Moltíssimes gràcies. Toni Giner, president del Club Atletisme del COI. Bueno, veure Alejandra entrar primera. Hi ha moltes alegries en este món, sí, però jo crec que... Però la veritat és que sí, perquè Alejandra és... Fruit de, creia a vosaltres. Fruit de la cantera, va vindre quan era de categoria Leví, dos categories després, el primer any que pot participar guanya a totes les fèmines, sí. La veritat és que sí. Bueno, la veritat és que no estava Lorena, que era la que... Ostres, veritat, Lorena Rodríguez. Perquè tenia un compromís en un cross internacional en Granollers, però lo cortés no quita lo cabral, no? Alejandra ha fet una cursa estupenda i s'ha alçat en el primer lloc. O sea que això 14 anys, 14 anys, ojalà tinga un futur ahí. Està en categoria sub-16, que era la federació ara, en el primer any de la categoria, encara li queda un any d'aquesta categoria, o sea, esperem que la progressió continuï de la manera que va i genial, i la porti a algun lloc. Estiga ahí, a veure si aconseguim. Canaite, bueno, i ja un poc el que és la carrera. Bueno, com sempre, l'ambient fantàstic, no? L'ambient és fantàstic, la gent ha respost fantàsticament, estem esperant a que acabi a veure la conclusió del canvi de recorregut. Del canvi de recorregut, comentar en la policia si ha sigut millor, pitjor, veure en balanç. Això és, en tota la gent que està involucrada en l'organització, veure de fer un balanç, a veure de consolidar el circuit, estem a l'espera d'això. Molt bé, perfecte. Molt contents. Sempre eixa labor ahir, que allà oculta de moltes hores de tot l'equip d'organització del Club Atletisme Alcoi. Home, la veritat és que hi ha un team ahir de la Unió Alcoiana que és el que més s'involucra, però nosaltres estem ahí donant suport i fent tasques les que facin falta. Molt bé, Toni, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Adéu. Recordo fa molts anys, que començava la gent dient, ostres, corren, fan ahí atletisme. Jesús Pascual estava ahí, ja. Pioner. Fa un any, d'això. Bé, jo crec que estan bé, no? Jo crec que per vosaltres, la gent que està des del principi, és una alegria. Això m'ho il·lusiona molt. I a part que la gent va apuntar-se més, i per qui ho pugui fa més d'esport, que és l'important, vamos. I el que està bé és fer ambient i que la gent vagi a apuntar-se a les xerreres. Perfecte, Jesús. Com a Club Atletisme Alcoi, com a gent això que des de sempre ha estat ahí vinculat a l'atletisme, però això, esperar que aquesta carrera, per això, que es consolide, que s'escatxarà... Que vagi consolidant-se, que per qui ho apuntar, n'hi ha temporada que puja més i n'hi ha menys, però ahí sempre. Que la gent faci deport i que la gent correga, que és el millor. És el interessant. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Sus, vaig a veure, hasta ara. Adéu, adéu. Explícame un poquito, Andrés, que estabas diciendo cómo... He cometido el error más novato, porque estrené una zapatilla, la otra llevaba ya muy desgastada y digo, va, le hago unos rodajes de 10 kilómetros y me las pongo para la media. Y cuando pasé el kilómetro 15 me quemaba un poco la suela de la derecha y he tenido que bajar un poco el ritmo, sobre todo en la bajada, porque me ardía la suela. Hay veces que tanto tiempo y alguna cosa... Claro, de ahí he tenido que bajar un poco el ritmo porque yo creo que iba bien para hora 7, bien, pero al final me he despistado por la de la suela y tal, y me he ido a la hora 8, pero bien. Estás contento así todo, sí, ¿no? Sí, no, muy contento, yo vengo de ganar las últimas 4 medias maratones y... Está tocado. Y eso no se hace todos los días. Muy bien, muy bien. Óyeme, y una última cosa, un poco, ¿cómo has visto ese cambio de circuito?
¿Cómo has visto el cambio de recorrido? Lo veo mucho más urbano, sí. Y sobre todo que arropa mucho más la gente. Y luego algo más llano también. Octavio Álvarez, ¿cómo ha ido la carrera? Explícanos un poquito. Bueno, la verdad que ve, ¿no? Andrés se la nada van. Andrés es una temota. Sí, yo he intentado hacer la nueva carrera, agarrar el mismo ritmo. Minken preparación de cara al maratón de Sevilla y la cuestión era mantindre y ve, contento. Perfecto. ¿Cómo has visto el recorregut? ¿Qué tal el circuito? Muy bien, la verdad que pensaba que sería el mes duro, ¿no? El ser Alcoy, pero buen planeo, buen entretingut. Jaume, tercer clasificado, primer Alcoyà, súper content. Súper content, molt content de la carrera i del resultat. Molt bé, perfecte. Explica'm un poquí, molt ràpid. Com ha sigut el circuit, com ha sigut la carrera? El circuit, pues, ja ho he comentat abans, m'agrada molt més que l'any passat, és més cèntric, moltíssima més gent, més ambient i, bueno, i ràpid també, que s'agraeix molt. Molt bé, pues enhorabona, Jaume, estem en contacte. Moltes gràcies. A vosaltres. Participació alcoyana, sí, com sempre, club poc a poc, que sou tremendo, quina muntonada de gent. Jordi, què tal, com esteu? Molt bé, molt bé, bones sensacions. Han participat un muntó de gent del club, al final hem una cinquantena, tant en la quarta de marató com en la mitja, i molt bé, aquestes sensacions molt bones. Què us ha aparegut, el recorregut? Molt xulíssim, molt millor, més ambient, més cèntric, i la veritat és que ha donat més vida a la cursa. Jordi, seguim allò, has fet la carrera del teu fill, que el tinc així al costat. Hola. Hola, molts anys tens tu? 12. 12? Saps 12 anys? Sí. I has fet ja el circuit. Què t'ha aparegut, eh? Bé. Has disfrutat? Sí? Sí, però he cansat. Ah, t'has cansat, pobres, ha cansat. Molt bé, molt bé. Jo crec que estava bé, aguanta bé. Perfecte, molt bé, Jordi. Com ens localitzem? Jordi, seguim allò, el físio. Físio, molt bé. On estàs? Avui el Juan Gilbert 31 i estem així per la Covigau. Molt bé, està. Fantàstic, moltíssimes gràcies. Molt amable, gràcies. Parlem de quart de marató, parlem de mitja marató i parlem de relleus, també. Així tenim els segons classificats de relleus. Expliqueu-me un poquiu. Bueno, tu ets d'ací del Coll, el diuen? Sí, Juan Carlos. Juan Carlos, i tu eres? Jo soc Ivan. Ivan, on eres tu? Jo de l'Orxa. Tu eres de l'Orxa? Això està nacionalitzat al Collà, clar. Molt bé, a veure, expliqueu-me només com ha sigut la carrera. Bé, ha sigut una carrera prou bona. No era plana per a fer test, però la veritat és que al canviar el recorregut ha sigut un bon circuit. T'ha agradat, no?, l'experiència, no? Sí, sí, va repetir. Molt bé, molt bé. La gent ahí apoyant, no? Sí, molt bé, molt bé, molt de punt d'animació, molt bé. Era la primera volta que veníem a fer relevos, havíem vingut alguna volta a fer la mitja marató, però la veritat és que l'experiència molt bé. Heu disfrutat, molt bé, perfecte, doncs moltíssimes gràcies a tots. Gràcies, molt amable. Hem parlat, estem parlant amb molts atletes, amb molts organitzadors, però bueno, anem a parlar amb ciclistes, perquè és que també feu vosaltres la vostra labor tan important. Sergi Cortés, Sergio Cortés, president de la Unió Ciclista Alcoy, explica'm un poquí. Sergio. Mira, nosaltres la llavor que teníem era acompanyar el que eren els primers classificats de cada modalitat. Molt bé. Hem estat ahí acompanyant, estem esperant ara que arribi la primera dona, que deu d'estar a punt d'arribar. Hem tingut el plaer d'acompanyar a Micó i heu disfrutat un muntó. Hem gaudit molt. Molt bé, perfecte. Doncs bé, Unió Ciclista Alcoy, Presi. Unió Ciclista Alcoy ha estat ahí col·laborant i a tope. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt bé. Eva Ramos, heu fet també. Eva Ramos, Gavi, què tal? Com esteu? Hola. Molt bé, un poc cansat, però bé, molt bé, molt bé. Para. Hem fet els relleus, eh? Sí, sí. Primer ha fet jo el relevo, després el meu amic Gavi. Explica'm un poc com ha sigut el recorregut, perquè ha sigut un canvi de circuit. Sí, la veritat que passar del Coll m'ha encantat. Donen l'enhorabona a tota l'organització, però duret, eh? Es nota que estem en el Coll, eh? Duret. Ha hagut ahí alguna costereta, no? Sí, és que en el Coll és difícil fer alguna cosa llano, però dins de lo complicat que és, el recorregut m'ha aparegut prou ràpid. Molt bé. Molta gent, molt acompanyament, fantàstic. Espectacular. No podies vindre a baix mai perquè l'ambient és espectacular. Va repetir. En el teu cas, damunt, Ovidi ha guanyat la mitja, el quart marató, Ovidi, és que és... Conforme anava jo en el meu trajecte més lento, anava informant-me, jo ja... Ja estàs content. Chapó. A veure, Nutrilia, expliquem, acabem un poquet.
esteu allí, vamos, feu un poquet de tot, assessoreu... Sí. Bueno, pues es un asesoramiento integral para el deportista, ¿no? Molt bé, perfecte. Y bueno, fent equip, ¿no? Fent equip. Perfecte, ahí esteu, ahí esteu. Eva, moltíssimes gràcies, Gavi. Gràcies a vosaltres. Vaja bé, Sara, adéu, adéu. Hola, Gemma. Felicidades, enhorabuena. Gracias. Muy bien, explícame, a ver, vienes de... Bueno, eres de Inglaterra, pero llevas tiempo viviendo sí, aquí. Sí, explícame. Vivido en Benidorm para Benidorm. 20 años ahora. 20 años. Pero uf. Mi español no está muy bien. Ay, ay, ay. Benidorm, soñénate. Ya, ya, es cierto, es cierto. ¿Qué te ha parecido la carrera de Alcoy? ¿Qué tal? Ay, me gusta, siempre me gusta la media de Alcoy. Muy bien. Pero seguro que este año sí. Para mí es más difícil. Más cuestas, sí. Más frío. Sí, pero yo disfruto y. Pero has ganado, has ganado. Has sí, sí, primero. Pero sufro mucho. Mucho. Has sufrido, ¿no? Y la segunda, tercera, cuarta, toda la carrera somos muy, muy cerca. A veces ha acabado mucho muy estrés, junta. Mucho estrés. Muy bien, perfecto. Pero, bien. Pero nada, muy bien. Enhorabuena y muchas nada. Gracias. Muchísimas gracias, ¿eh? Gracias. A seguir así. Hasta. ¡Sari Calvo! ¡Tercera! ¡Tercera, tercera! Súper bien, ¿no? ¿Estás prove, contenta? Prove, ¿estás contenta? Muy bien, perfecto. Y me sin Alcoy, vamos. Un lujo. Encara, ¿no? Encara damunt en Alcoy. ¿Qué te ha paregut? ¿Cómo ha sido el recorregut? M'ha agradat, ¿eh? Sí. El centro de Alcoy y molt tal. Chulo. Tú como experta, como que porta muchos años, ya has sido bueno. Una carrera de les més xules, ¿no? Y l'any que ve tornaremos, seguro. Segur, molt bé. Pues moltíssimes gràcies, Sari. A tu, bonico. Adéu. Tenemos la segunda clasificada. Hola. Enhorabuena. Gracias. Molt bé. No puedo ni parlar. Estás pobreta. A veure, hi ha una dedicatòria especial. Sí, una dedicatòria per Sònia, sí. Que és la meva germana que està vivint en Estats Units i ella esta carrera sempre la feia. Ostres, molt i li bé. Agradava molt. Molt bé, pues va dedicar a ella i la segona plaça. Bueno, que com ha sigut? Perquè tu has estat ahí tot l'equip. Una experiència increïble. Sí. Muy chulo. Pues muy chulo. Sí. Muchísimo. Sí. Muy bonito. Muy bien. Que ve otra volta. Este guay, el circuito, el fet de que siga urbà, ves per no, el carrer, està agradat, no? Supercorredor, sí. Res de pujades fortes, poquetes, era corredora. Molt bé, perfecte. Molt bé. I molts grups d'animació, molt ambient. Jo, sí, superben ambientat. Molt bé, superbé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Vale, vaig a veure. Gràcies, gràcies, eh? Tenim així una representació d'Upper Alcoy, de les Guerreres. Jessica, per tu això és molt curtet, eh? Perquè jo sé que tu són un zero més. Són sí. 100 quilòmetres. Què tal la carrera? És curtet, però molt agònic. Sí, no? Sí, jo quan em passe per muntanya no vaig a este ritme. No, i això per mi és mortal. I què tal ha estat? Bueno, bé. Home, molt entretingut. Sí, la veritat és que com cada 2x3 tenia música i a mi m'ha agradat. El que passa és que sí que és veritat que com vas a un trosset i tornes, el trenca molt el ritme. Està un poquet, però bueno que... Més xulo que l'any passat. Per mi sí que m'ha agradat més. Molt bé, perfecte. Explica'm un poquiu. Perquè heu fet relleus, no? Sí, nosaltres hem fet aquí per el segon any que repetim. O sigui, si repetim és perquè ens ha agradat. Exacte. És passar el matí en Alcoy, ja que sempre corren fora, doncs, ui, n'hi ha que correr en Alcoy, molt bé. Però el que diu Jessi, és 10K és agònic, total. És una tensió. A veure, aquestes guerreres, a veure les guerreres. Què diem de les guerreres? Muy bien, yo he hecho la 10K, muy bien, aquí en casa, estupendo, súper ameno y divertido. Muy bien. Y tú, que sois más las mujeres ahí reivindicando ahí. Sí. Vale, nosotras súper contentas y felices de formar equipo. Muy bien. Bueno, Jessi, ¿qué tenim? ¿Algun desafiament d'això teu? No, ara de moment acabem l'any i ja està. Ara disfrutar de Nadal. Sí, molt bé, perfecte. Moltes gràcies a les tres, eh? Gràcies.